Hola, sóc en Narcís i avui us explicaré el conte del Tiroliro, que el seu títol se titula La reina d'Egipte. L'autor és en Jean Marie i l'il·lustrador és en Bruno Pilorget. El llibre va que la filla del rei s'enamora d'un gladiador i el gladiador s'entén d'anar a lluitar. La nena també vol anar, la que està enamorada del gladiador, i el seu pare, que és el rei, no li deixa anar. Diu que només poden lluitar els homes. I m'ha agradat molt perquè també explica que els homes i les dones són iguals i tots tenen dret a fer el mateix. I us ho recomano. Adeu.